Jo vull que en primer lloc donar les gràcies a la Caixa per haver pensat en Ontinyent, per haver volgut que la nostra ciutat també pues, acull una exposició d'este calat. A més, jo crec que sol és el format que té, ja és innovador per a la ciutat, ja és, a més, impressionant, no? I a més, enmarca perfectament en allò que ens du avui també després a Caixa Ontinyent, que és aquest foro d'innovació i tecnologia, en el que és el treball que des de la ciutat venim desenvolupant en matèria d'innovació, amb aquest segell de Ciutat de la Ciència i de la Innovació, que també avui celebra la seva reunió a Ontinyent, no? I que, per tant, el que permet és que la ciutat continuï a l'avantguarda de la tecnologia, a l'avantguarda de la innovació i, sobretot, tractant de traslladar un esperit emprenedor als més joves, no? Al cap i a la fi estem davant d'una exposició que té també una important part didàctica que va permetre que dins del marc del mes de les ciutats educadores puguen vindre molts escolars, i jo crec que hi ha una qüestió que cada vegada hem de tractar de fomentar més entre la gent jove, i és precisament eixe cuquet del dia de demà, pues, continuar innovant, continuar apostant per ofertes novedoses, continuarà apostant per obrir nous camins, i de tot això és del que parla l'exposició. Per tant, pues, benvinguda siga i reiterar aquest agraïment a la Caixa pel treball i per estar sempre al costat de l'Ajuntament. Jo crec que l'obra social és el binomi perfecte entre el que és l'activitat financera que desenvolupem en els pobles i l'activitat social que ens permeteix pues, bueno, acudir a una sèrie d'associacions necessitades i també pues, poder preparar tots aquests temes culturals i refrendar un poc pues, el que és el pressupost. No? Permetiu-me dos dades, no? de lo que és l'obra social. L'obra social de Caixa és la fundació privada més important d'Espanya, la segona d'Europa i la tercera del món, i té un pressupost de 500 milions d'euros des de fa 10 anys. Vale? 500 milions d'euros any tras any, en èpoques complicades que han passat de crisi. Vale? La Comunitat Valenciana són 25 milions el que destinem a actes tant socials com culturals, i, bueno, i també pues, un poc anant al terreno on estem ara, pues, bueno, des del 96 han fet 12 exposicions ací en Ontinyent de la mà de l'Ajuntament, i recorde pues, l'exposició dels castells, humans, per nassos, vale? Diverses exposicions, com, o l'exposició de fotoprès. Vale? Ja per concloure, pues, bueno, tornar a agrair a l'Ajuntament la mano tendida, que es diu, no? Per fer qualsevol cosa conjuntament, i bueno, espero que disfruteu molt d'esta exposició, que bueno, jo l'entenc com el futur ja està aquí, no? És un poc les tecnologies convergents, i la veritat és que m'agradaria que tot el poble pogués disfrutar d'esta exposició. Per a nosaltres és un encert portar una exposició del volum de la Caixa, un volum que té una qualitat pedagògica i una qualitat expositiva. Per a nosaltres era important, no? Portar-la a Ontinyent, que també la Caixa s'involucrarà en el que era la Ontinyent, i així tenim una exposició de gran qualitat, com diem, per a que tots els escolars, per a que tota la ciutadania pugui observar també pues, un tema d'actualitat, un tema com és la tecnorevolució, el món de la tecnologia, com s'avança a lo que és la mateixa societat. I per a nosaltres també és dir-ho, no? En mes de novembre, mes de les ciutats educadores, nosaltres Ontinyent commemorarem a final de novembre la ciutat educadora, i l'exposició estarà present dins de lo que és les activitats de la Setmana de la Ciutat Educadora.